El Fòrum de Tecnologies i Innovació celebra el seu desè aniversari amb aforament complet i amb 132 reunions entre empreses i centres de recerca. Aquesta proposta té un doble objectiu. Per una banda, promoure i dinamitzar les relacions entre empreses i centres tecnològics i de recerca i, per l'altra, donar a conèixer projectes innovadors amb un alt component tecnològic. Aquest any, a més, s'ha fet una retrospectiva dels 10 anys de camí de l'aplicació de les tecnologies en les que s'ha anat centrant el fòrum. L'activitat s'ha iniciat puntualment a 9:45 del matí amb la benvinguda institucional a càrrec del rector de la UAB, Javier Lafuente, l'alcalde de Barberà, Xavier Garcés, i de l'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés. Que la tecnologia, deixeu-m'ho dir en llenguatge col·loquial, no és barata, i per tant també hem de veure on apliquem aquesta tecnologia, no? I per tant com fem que les empreses, evidentment, pugueu decidir on apliqueu aquesta tecnologia, però també que realment la inversió que es faci doncs, sigui útil pels vostres interessos. Som, evidentment, una ciutat, una comarca, un país, m'atreviria a dir, doncs, òbviament, on l'empresa és un element fonamental, on, deixeu-m'ho dir, cal créixer cada vegada més també en la industrialització de casa nostra, també Sabadell i a la comarca estem en aquesta línia, sé que el teixit empresarial doncs, també hi sou i, per tant, aquí ens hi trobareu, però també és veritat que, al final, els que creu ocupació i els que creu indústria sou els que esteu en aquest cantó. No? Nosaltres hem d'intentar facilitar al màxim les coses, però crec que també hem de ser molt respectuosos en saber doncs, què li toca fer cadascú. I, per tant, a nosaltres el que ens toca és donar facilitat, és no fer-nos por doncs, de crear les sinergies i els espais i les condicions doncs, perquè vostès puguin desenvolupar la seva activitat econòmica. La jornada ha comptat amb la conferència 10 anys de revolució tecnològica a càrrec de Sergi Artigas, director general d'Estratègia en Innovació al Centre Tecnològic Leitat, i Carles Miranda, mànager d'Indústria 4.0 i Economia Circular d'Acció. A continuació, els participants han pogut assistir a una taula rodona amb Juan José Coronado, director general de Bicosystems, i Anna Garriga, responsable de Persones, ATP Engineering and Packaging. Les empreses, juntament amb les entitats del món tecnològic i del coneixement, han tingut l'oportunitat d'intercanviar idees, propostes i coneixement en un entorn distès i informal a l'espai del Cafè Networking, que ha donat pas a un bloc més formal, al Marketplace, on es donen a conèixer les tendències del sector. Un total de 15 participants han tingut la possibilitat de presentar la seva entitat, projecte o oferta de tecnologia durant un màxim de 3 minuts. A continuació, els professionals han mantingut reunions bilaterals de 12 minuts per aprofundir en els seus interessos comuns i explorar possibilitats de col·laboració. Amb aquest format s'han dut a terme més de 130 trobades.